Bombilla de foc. La rosa. La rosa de foc. Com que era pinya de rosa, diu pinya de foc. Ara ve la rosa de foc, la gran barca del moll. Quina barca! Guapa, eh? Aquesta és la que teníem a Barcelona. Aquesta no. Aquesta és nova, la que va fer l'Agustín. Ah, aquesta és la... la Margaret Allison. Sí. Vale. Ah, però ara es diu rosa de foc. L'Agustín la va refer tota.